aquesta setmana dos vins per viure sense por. Si és que sembla que ens estigués perseguint un bitxo. Jo aposto per un blanc per posar-te els amics al sac. Jo aposto per un negre sensual però amb urpes. M'hauràs de convèncer. Saps què és un blanc de Nuàs? És un blanc fet amb raïm negre. És un vi amb múscul. Mira aquest sac, ja saps qui posaràs a dins? El meu negre és sexy i trapella. I t'aviso, la ganxa enganxa. L'Onoi del sac té color d'orange wine, aromes de fruita i de mel, i a la boca és com un cabàs de préssec de vinya. El seu raïm negre és molt polivalent. Posa la prova amb els teus plats preferits. La Maria Ganxa és molt elegant, és una senyora. Verdures al caliu, carns a la brasa, i bueno, ja si et dic que ha guanyat el Gran Vinari d'Or el millor vi jove de Catalunya, només et faltarà acabar-te'l amb una xicra de xocolata. Vivim sense por. Amb prudència, però sense por. Salut! Salut.